conte que ens ha arribat fa molt poc de l'editorial Combe, és del Jaume Copons i es diu Com veieu rialles, val? I es tracta d'això. Apretem a cadascuna de les pàgines i sentim les rialles. Aquí el Charlot i ens parla de diferents tipus de rialles. La veritat és que és bastant divertit. Les mones, la rialla de mona. I a cadascuna de les pàgines hi ha diferents rialles. Què us ha semblat? És un conte ben divertit.